Club 21, el club de les ments inquietes, amb David Escamilla, a Ràdio 4. Estem molt ben acompanyats aquí a la ràdio i ens fa molta il·lusió perquè tenim a gent jove, són el futur que ja és present, són gent de 16 i 17 anys, concretament de l'Escola Salesians d'Horta, la classe de primer de batxillerat social. El tutor que els està coordinant i que se'ls està mirant és l'Iñaki Jiménez. Gràcies, Iñaki. I ha vingut tota aquesta gent, 16-17 anys. Ha vingut la Laura Rodríguez Molina, la Natàlia Isapa Restrepo, la Maria Canfaix Akash, l'Alejandro Llorente Sánchez, la Marina Magriñá Beltrán, la Marta Rodríguez Molina, la Mireia Sala Martín, la María Santiago Gil, la Sílvia Sanz Barba, la Irene Soriano Acero, l'Àlex Tamayo Fontanet i l'Álvaro Turienzo Fernández. Tot bé, nois, per aquí? Us vull sentir una mica. Estan aquí, tenen 16 anys, tenen 17 anys. Algun d'ells, els hi he preguntat abans de començar el programa si els agrada la comunicació, m'han dit que sí, que es volen dedicar a la ràdio, que es volen dedicar a aquests temes i, per tant, segurament avui serà un dia important per ells. Gràcies per ser aquí. Avui tenim a dos ments inquietes molt interessants, ens fa molta il·lusió i estan aquí asseguts, són els nostres convidats. Les ments inquietes inspiren i també inspira la cultura. Tenim un llibre fantàstic, acaba de sortir, un llibre editat a Urano, Ediciones Urano. L'autor es diu Sergi Torres i l'autor, el títol del llibre és ¿Me acompañas? ¿Me acompañas? Subtítol, una invitación a despertar. Una invitación a despertar. ¿Me acompañas? Qui és el Sergi Torres? Qui és l'autor? És un home que té molt èxit a internet, té molt èxit amb unes trobades, amb unes conferències que fa, que congrega a centenars i centenars de persones, i és l'impulsor d'allò que podríem dir una nova consciència. Un home que, quan parla, expandeix la ment i obre els cors. Ell ens diu que podem anar molt més enllà d'allò que estem fent, que podem donar molt més de nosaltres mateixos, i d'alguna manera ens ajuda a contactar, a prendre contacte amb el nostre propi ésser, amb l'ésser interior que portem tots. És un home realment que té molt èxit i és un home que utilitza la ironia, però també la ciència, també la filosofia, utilitza molts instruments per crear empatia, per estar molt a prop de la gent. Per tant, sentiments, pensaments, opinions, i ell parla de vides transformadores o vides transformades. És un home que ha treballat molt, s'ha treballat molt a ell mateix, i aquest llibre és com una mena de diàleg. Tu llegeixes el llibre del Sergio i tens la sensació que està a prop teu, que estàs fent un cafè amb ell i que t'està explicant coses molt potents. Un home d'èxit que us recomano, un llibre que us recomano. Ediciones Urano, Sergi Torres, ¿me acompañas?